Soc en Sergi Bellmunt, cap de servei d'angiologia i cirurgia vascular de Vall d'Hebron, i això és un dia amb mi. Sergi. Hola, bon dia. Com estàs? Molt bé, a punt de començar el dia. Explica'ns, què ens depara avui? Avui tenim una agenda bastant variada. Primer farem la sessió de l'equip a les 8 del matí per arrencar el dia. Després anirem al quiròfan, tenim dues intervencions, és important arribar d'hora i fer el briefing quirúrgic. I després, a final del matí, una reunió a la universitat. Doncs la meva feina al final és de coordinador, tota l'activitat del servei, que les coses es facin en punt i hora. Tinc un gran recolzament amb tot l'equip, evidentment, amb els caps de secció i amb l'equip. Som un servei molt gran, tenim molta activitat i hem de fer que les coses estiguin al seu punt cada dia. Mira, jo vaig fer l'especialitat aquí a Vall d'Hebron, jo sempre dic el segle passat, vaig acabar el 2001, vaig marxar a altres hospitals i com a cap de servei estic aquí des del 2016, és a dir, aquest és el meu desè any. I amb quina cosa et quedaries aquests 10 anys de cap de servei? Que he après molt. Jo no tenia experiència prèvia com a cap de servei i he après molt en 10 anys, encara tinc coses per fer i això és el que em dona empenta per seguir fent coses i aprenent. Ara anirem a veure la sala de residents, que venen ben duret al matí perquè tot estigui preparat abans de la sessió. M'acompanyes? Bon dia. Bueno, voldria que es coneguessin una miqueta perquè aquí tenim tant els R's grans com tenim l'Àlvaro i el Diego i aquí tenim els dos nous resis, que és l'Andy i la Mariama. A partir de l'any passat doncs, tenim 2 residents per any. Mira, per exemple, la Mariama és exalumna nostra d'aquí de la facultat i l'Andy ens ha conegut ara, forma part ara de l'equip. Què tal, es porten bé? Es porten molt bé, tenen moltes ganes d'aprendre i tenen 2 grans professors aquí, que són els nostres R's grans. Quina és la importància dels residents pel servei? Clau, perquè som un servei que tenim una gran vocació docent. És el que ens dona l'empenta, és la benzina, perquè ens manté al dia i hem d'estar al dia per poder formar-los. I el nostre gran producte, doncs la salut dels pacients, però també formar bons professionals. Bon dia, aquí tinc els companys, 2 minuts, començarem la sessió. Mira, aquí està la Núria, aquí està la Maria, i aquí està l'Ivan, que avui compartirem quiròfan amb l'Ivan. I ara aquesta sessió de bona hora del matí, mira, la Iliana està aquí. Hola, Iliana, que surt de guàrdia i ens explicarà com ha anat la guàrdia. Punts essencials de la fase de guàrdia, diguéssim, de la sessió, és explicar com ha anat la guàrdia i com estan els pacients i si hem tingut alguna cosa a destacar. Què tenim aquí, Sergi? Això és un premi que ens han donat aquest any per ser considerats el servei amb més reputació d'Espanya de l'any 2025. Pensa que en aquest rànquing no sempre surt vascular, ha sortit 2 cops, en 15 anys de rànquing del Merco, i un va ser el 2022 i l'altre el 2025, i en els dos hem estat considerats el servei amb més reputació. Això per l'equip és molt important. Això és un extra, sí senyor, però bueno, val la pena perquè ens dona empenta per seguir treballant. Són intenses, perquè, com has vist, tenim molta activitat. Repassem la guàrdia, repassem els pacients operats el dia anterior, que tot estigui bé, que es trobin bé, repassem la planta, possibles altes, i després casos que tenim de la consulta que són complexes. Una hora molt intensa per començar bé el dia. Ahir vaig operar una pacient, abans d'anar a quiròfan doncs vull veure que estigui bé, la saludarem i crec que avui podrà marxar d'alta, una visita abans de que pugui marxar. ¿Está bien la señora del 28? Ahora... ¿Sí? Sí. Sí, está bien. Tomamos Vamos a... Sí, miramos a ver. ¿Vale? Perfecto. Vale, voy a tomar una copa antes a ver qué tal. Sí, sense cap mena de problema. Aquí no t'hem fet punts ni res, És una punció, per tant pot haver una miqueta de sang, però ja veus que és un puntet com si t'haguessin tret una analítica, res més, La panxeta bé? Sí, sense problema, no? Has anat al lavabo? Has fet pipí? Si l'analítica surt bé, avui marxaràs cap a casa. Vam taponar l'ovàrica esquerra, que era de molt gran, i l'ovàrica dreta també, que era gran. O sigui, al final, una mica veient la flebografia, la que anàvem directes era l'esquerra, per tant, les vam taponar sense problemes. Segons el previst, sí, vida calmada, Gràcies a tu. Vinga, a veure, gràcies a tu. A veure, a aquesta pacient li vam fer una tècnica que és absolutament percutània. És a dir, són tècniques que nosaltres fem sense fer ferida. No hi ha punts, no hi ha una ferida oberta, només una punció. Simplement el que necessitem és comprimir, però ni se l'ha de curar, ni s'ha de fer cap mena de mesura excepcional. I ara ja, com que li vam fer això ahir, tot va anar bé, doncs ara ja podrà començar a aixecar-se, podrà anar al lavabo, dutxar-se, i si l'analítica surt bé, doncs cap a casa. Ara anem a quiròfan. Si m'acompanyes? Estàs seguint el Mundial o què? Estic seguint el Mundial, sí, avui tenim partit, sí. S'ha de dir que quan gravem això, avui hi ha Espanya, França, i demà hi ha Argentina i Anglaterra. Sí senyor, ho tenim difícil. La porra, però això sortirà ja ha acabat el Mundial. Ho tenim difícil, la veritat, però jo confio que en Lamin i companyia jo crec que com a mínim donarem guerra. Cada dia et porra. La meva porra 3-2 a favor d'Espanya. Partit? Ja veurem si l'has clavat o no. Molt bé.
Mira, això són els dosímetres. Nosaltres fem molta intervenció amb raigs X. Fem més que tenim uns elements que detecten la radiació. Tenim 3 diferents nosaltres. Tenim un que es posa a l'ullera per detectar, una mica calcula la potencial radiació que nosaltres podem rebre a l'ull, perquè la radiació provoca catarates. És veritat que portem ulleres de radioprotecció també, plomades també. Un altre que el posem aquí a la solapa, això va sota del peto que portem plomat també, i després un altre al canell. Tot això al final hem de detectar si estem rebent radiació perquè és part de la nostra seguretat també. I tot això, a més, si t'apropes, mira, aquí tinc el meu peto, que és una faldilla plomada i una armilla plomada. Hem de treballar amb això i avui treballarem amb l'armilla plomada. Molt bé, ara farem el briefing quirúrgic, no? Que és una reunió que fem tot l'equip per veure que tot estigui preparat, que tot estigui a punt, que el pacient sigui el que toca. Al final això és com un avió, tu no t'enlaires, sinó hi ha tot un checklist previ i aquí fem el mateix. Aleshores anem a confirmar entre tots i a més aquí hi ha infermeria, anestèsia, l'equip quirúrgic. Ens fem aquesta reunió prèvia per veure que tot estigui a punt i hora i que no hi hagi cap ensurt i que tot estigui segons el previst. Molt bé, això és el quiròfan 4, la cirurgia vascular, vale, el cirurgià que farà el briefing, Mira, aquí tenim la nostra zona del material, tenim tots els armaris, no? On controlem quin és el material que tenim i també són armaris intel·ligents, no? Al final cada material va assignat a un pacient i cada vegada que agafem un material doncs hem de posar la identificació del pacient perquè després hi ha una traçabilitat, hem de saber què hem utilitzat en cada un dels pacients. Perquè nosaltres treballem amb un quiròfan híbrid. És un quiròfan, podríem dir que és una sala de rajos dintre d'un quiròfan. Anem a veure el quiròfan. És un quiròfan que és més gran del que és habitual i tot el que és l'arc de radiologia tenim unes pantalles gegants perquè ens permeten tenir una imatge excel·lent. Hi ha molta gent treballant, estem fent l'anestèsia del pacient i després també hem de tenir en compte que nosaltres tenim una especialitat que operem diferents territoris. A vegades operem un braç, una cama, un coll i això tenim estandarditzades quines són les posicions tant del pacient com de l'arc de rajos com del personal en cada pacient perquè si no seria un desgavell. Al final hem d'estar còmodes i sobretot hem d'estar segurs. Utilitzem raigs X i no hem de permetre que el raig X el personal l'afecti d'alguna manera. Per això anem protegits amb els petos aquests plomats que permeten que no ens afecti perquè nosaltres cada dia estem molt a prop del raig X. La cirurgia vascular és una especialitat, per mi és una especialitat molt maca, és una especialitat variada. Sistema circulatori hi ha tot arreu. Nosaltres portem el sistema circulatori excepte el cor. Jo sempre dic als alumnes, als pacients, excepte la caldera, que seria el cor, nosaltres portem tota la resta de les canonades. I això vol dir que un dia estem operant un braç, un altre un abdomen, un coll, una cama, ajudem al trasplantaments també. Tenim molta varietat de territoris i això fa que sigui entretinguda. Un dia pots estar utilitzant raigs X i posant un stent i un altre dia obrint un pacient i fent un bypass, operant una caròtida, etc. I després també que tenim l'accés als vasos, vol dir que tens el control del camp quirúrgic, però també això fa que a vegades siguem una miqueta els bombers de l'hospital perquè si hi ha un accident o hi ha un problema d'un pacient que està sagnant, som els que hem d'acudir ràpidament i per tant t'ha d'anar a la marxa, has d'estar disposat a tenir moments de tensió important. L'Oriol Pérez, soc un infermer quirúrgic, en aquest cas en concret estic rentat i la meva feina és donar suport al cirurgià durant la cirurgia, qualsevol material que necessiti. Està l'altre rol que és l'infermer circulant, que el que fa és més controlar tot el que és el quiròfan, és a dir, qualsevol material que jo no tinc a taula i que necessita per la cirurgia se'l demana, o si necessitem banc de sang també truca al banc de sang, donar suport a anestèsia, qui controla tot el quiròfan. Jo vaig començar estudiant tècnic de rajos i quan vaig entrar al món del quiròfan per fer plaques, vaig veure que el que era el quiròfan era el que m'agradava molt estar amb el pacient i sobretot també amb un equip multidisciplinar i vaig decidir estudiar infermeria, però concretament només anar a quiròfan perquè era el que realment m'agradava. Utilitzem tots els recursos d'imatge que podem en aquest quiròfan. Estem mirant quin és el millor accés, el millor lloc per entrar tots els dispositius que posarem a dintre de les artèries per poder tractar aquest pacient. Doncs part fonamental abans de la cirurgia és el rentat. Haurem vist a totes les pel·lícules i a totes les sèries que totes ho fan malament, ja t'ho dic. Tenim col·laboració amb molts serveis, al final tenim tots els serveis possibles. En alguns amb els que treballem de forma habitual, per exemple, nosaltres tenim una unitat d'horta en el que habitualment treballem amb cardiologia, cirurgians cardíacs, radiologia, anestèsia i altres que col·laborem perquè ens demanen ajuda. Si hi ha algun tumor que s'ha de treure i està algun vas involucrat o hi ha alguns accessos, per exemple, per fer columnes de traumatologia que s'ha d'apartar algun vas. Hi ha moltes col·laboracions, algunes que són planificades, altres que són de suport puntual, però el bo que té l'hospital és que aquestes col·laboracions amb altres especialistes, grans especialistes que tenim i que treballem habitualment. Jo sóc el doctor Ivan Constenla, adjunt de cirurgia vascular, i avui tenim un cas, un peu diabètic que té una lesió necròtica amb el primer dit. És una lesió ja irreversible per intentar millorar tot el tema de la revascularització d'aquest peu mitjançant tractament endovascular i
un cop assegurem una correcta perfusió del peu, procedirem a fer una exèresi de les parts afectades i que ja no són viables. D'aquesta manera que intentem és millorar el pronòstic d'aquesta extremitat. Però jo porto ja treballant més de 12 anys. I què, com va? Bé? Tot bé, Per què vas voler ser cirurgià? Bueno, jo, de fet, ja vaig estudiar aquí a l'Hospital Vall d'Hebron, ja m'agrada molt l'especialitat i bueno, ja porto molt de temps. I vas fer la residència aquí o què? També vaig fer la residència aquí. És una residència que al final et forma molt i al final és el que busquem durant una residència, que estiguis ben format i que podem tenir eines suficients per poder després afrontar l'etapa d'adjunt. Soc Daniel, sacristant, tècnic de ratxos de l'Hospital Vall d'Hebron i res, la meva feina aquí és aportar i donar suport als metges a les cirurgies de quiròfans vasculars híbrids. La meva missió és donar la millor imatge fent la menys dosis possible pel pacient. Fem arteriografies, també fem tacs intraoperatoris per fer la cirurgia molt més precisa. Porto 6 anys aquí i em vaig fer un grau superior d'imatge pel diagnòstic i també vaig fer després una formació d'un any aquí que imparteix a l'Hospital Vall d'Hebron per poder accedir a aquest quiròfan, al quiròfan híbrid. Esto a mí me gusta pintarlo hasta el ombligo, porque después aquí, imagínate que has de pinchar aquí y te quedas corto. Comencem. Per aquest pacient farem un accés femoral. De fet, ens permet anar cap a baix de les extremitats i cap a dalt a qualsevol part del sistema arterial. Vale, si queréis vamos a apartarnos un poco todos. Ara farem una angiografia i, per tant, tot el que podem fer sense estar davant del pacient ho fem per la protecció del personal. Per tant, ens separem, tenim una bomba infusora, la tens aquí als peus del pacient, i amb això farem una angiografia. Si vols posar-te per aquí, crec que estaràs més protegit. Veus? Això és l'artèria femoral del pacient, que es veu molt bé. Aquí només el que es marca és... Això és una prova que es diu una angiografia de sostracció digital. Vol dir que fa una radiografia i després el que fa és que digitalment treu tots els píxels que corresponen al que s'han omplert, és a dir, l'os, etc. Després injectem el contrast i a tot el que s'afegeix és el que veiem i bàsicament és el contrast. Veus? Ara ho veurem un altre cop. Fa la radiografia, esborra tot el que veu i ara entra el contrast i es veu el mapa, diguéssim, de carreteres de l'artèria. Aquí ja veiem que no hi ha unes línies regulars amb algunes artèries, sobretot, en aquest cas, les artèries que van al genoll i al baix. Desplega el peroné una mica. Perfecte. Doncs fa la radiografia, esborra i ara veurem aparèixer el contrast, que triga una miqueta perquè estem per sota del genoll. I aquí s'haurien de veure 3 ratlles, 3 línies clares fins al peu i veiem que tot és un mapa de barreja i de circulació col·lateral. És un pacient que té una patologia crònica i al final no estan les 3 ratlles, que serien les 3 artèries que anatòmicament hauria de tenir, i el que veiem és que el pacient ha anat desenvolupant col·laterals que al final són insuficients, per això l'estem operant, no li arriba la sang que li hauria d'arribar. I ara veiem el peu de perfil. Sempre fem una angiografia basal per veure com està tot el mapa, per comparar després l'inici i el final i planificar l'estratègia de tractament. Sí, s'haurien de veure 3 fins al turmell i després s'hauria de veure com un arc al peu, però veiem que pràcticament no arriba contrast al peu, per això té una isquèmia al pacient. Ara planificarem l'estratègia perquè hem vist exactament quines són les lesions que hem de fer, hem de tractar i ara intentarem fer el procediment per portar-li el màxim de sang al peu d'aquest pacient. I això poder-ho fer en temps real és una meravella, no? Sí. Al final nosaltres ja et portem una planificació que s'ha vist amb ecografia, diguéssim, de forma ambulatòria o durant l'ingrés, però ara és quan veritablement confirmes tot el que es veu, perquè aquests pacients tenen molt de calç i tant el TAC com l'ecografia amb el calç no es porten bé. I ara acabem de confirmar, in situ, fem el diagnòstic definitiu i ara farem el tractament adaptat al pacient. I hem passat el que és una guia. La guia és aquest fil que recorre l'artèria. Per què això? Perquè les guies són com uns filferros que la punta molt suau, podríem dir-ho així, no? Ens permet navegar per dintre dels vasos sense fer malbé, perquè nosaltres hem de posar uns dispositius a dintre de l'artèria. Si ho féssim sense guia, aquest dispositiu, que són dispositius més rígids i grans, podrien perforar, trencar l'artèria, que ens permeten arribar a qualsevol artèria. Fixa't com navega aquí, fixa't ara com està la punta lleugerament angulada i està intentant canalitzar, que té un forat de 2 mil·límetres, pensa, eh? Mira, hem arribat des de la femoral, estem arribant al maleol. Veus que la guia està la punta aquí? Es veu pràcticament al peu, ens hem de ficar pràcticament al peu o al maleol sobretot i inclús al peu. Pensa que la femoral deu mesurar 8 mil·límetres i una pèdia, que és l'artèria més o menys que està a l'alçada del peu, doncs deu mesurar 2 mil·límetres, 1,5 mil·límetres. Hem
cop hem aconseguit posar la guia on volem, ara passarem un dispositiu que és un catèter que a la punta porta un baló. Si et fixes, hi ha un punt aquí que està venint que ens senyala l'inici del baló i ara veuràs un altre punt que ens indicarà el final del baló. Aguanta la guia ara? Sí, aguanto. Ara el que fem és que nosaltres fem una angioplàstia, vol dir que inflem el baló i ho inflem amb contrast, aquesta zona d'aquí. Exactament. I l'inflem amb un manòmetre, que ens dona la pressió, perquè aquests balons tenen una pressió de treball que ens diu a la pressió exacta a la que hem d'inflar. Ara tenim un baló que està inflat d'aquí fins aquí. És una artèria que està absolutament tapada, el baló a pressió a 12 atmosferes està intentant fer canal i obrir una artèria que està absolutament taponada. I així mantenim un parell de minuts, el baló ara el desinflem, pujarem el baló una mica més amunt per tractar l'artèria que està una mica per sobre, des del genoll fins a aquesta zona, que més o menys és el terç distal de la tíbia, prop del turmell. Mira, aquí tens un detall de quan fins són aquests materials, no? Si comparem amb una xeringa, aquesta xeringa és de 5 mil·lílitres, fixa't, i aquesta és de 20. Estem manegant unes guies, aquesta guia és de 0,014 polzades, això és molt fi, i aquest és el catèter que té a la punta el baló que veiem ara mateix inflat a la pantalla allà. Ara veuràs com es desinfla el baló. Mira, i veus com ara, al desinflar, xuclem el líquid i el contrast que està mantenint la pressió al baló. En aquesta imatge prèvia, aquesta artèria s'acabava aquí, s'acabava més o menys aquí, i ara si anem aquí, aquesta artèria, que seria més o menys aquesta zona d'aquí, li hem donat continuïtat, i ara mirarem si arriba fins al peu, perquè abans aquesta artèria s'acabava només en començar. Anem a veure si veritablement li hem donat continuïtat al peu, que és el que ens interessa. Ara ens donarà la imatge pre i post, fixa't, Abans hi havia tot un mapa de carreteres molt irregular, i ara tenim aquesta artèria d'aquí, que baixa fins a baix, i aquesta d'aquí, que no l'hem tocat, només manipulant amb la guia, ja d'alguna manera també li hem donat continuïtat. És a dir, abans hi havia 0 artèries que arribaven directes al peu, ara en tenim 2. Ha millorat molt, però ara acabarem de rematar la feina intentant obrir-la i tractant les artèries. Ara acabarem d'obrir del tot l'artèria peronea, que és la que no hem tocat fins ara, també amb el baló d'angioplàstia. I Sergi, una pregunta. Per què passa això? Mira, aquest pacient té el que es diu una isquèmia crònica de membres inferiors. Què vol dir? Una isquèmia de les extremitats. Això va des de pacients que ho tenen i són asimptomàtics, després passa a alguns pacients que tenen el que es diuen la malaltia dels aparadors, que tenen problemes al caminar. Molts d'ells es pensen que és artrosi, etc., però és perquè tu fas exercici, el múscul demana sang i les artèries són incapaces de portar-los. I el que diu és que claudica la musculatura. Però hi ha pacients que poden desenvolupar el que és una isquèmia crítica, que diem nosaltres, que és que o tenen dolor inclús sense caminar o són pacients que tenen gangrenes del peu. I el que nosaltres hem d'intentar fer és salvar el màxim de teixit possible. De fet, intentem que no tinguin ferides, però que alhora conservi una extremitat que els hi pugui servir, que sigui funcional. Això per què passa? Perquè, mira, hi ha factors que són no modificables, és a dir, l'envelliment ens pot portar això. Hi ha una certa predisposició genètica en alguns pacients, mals hàbits de vida, no? El tabac és el principal, i després el sucre, la hipertensió, el colesterol. Bàsicament són els factors de risc cardiovascular. Són els mateixos factors de risc perquè és la mateixa malaltia que gent que té problemes del cor, les coronàries, no? La gent que fa un infart, perquè té tot això, són les artèries malaltes. Aquí aquest pacient té un infart, però té un infart al peu. Sergi, una pregunta. Tu per què vas voler ser cirurgià vascular? Jo volia ser cirurgià des que era petit i crec que la cirurgia vascular em va enganxar molt perquè el sistema circulatori és una que enganxa. També és veritat que teníem un veí a casa que era cirurgià vascular. I jo me recordo que jo quan feia la carrera m'escapava un cop per setmana a Sabadell a operar amb ell. Jo no anava a classe, però no m'anava a jugar al billar, sinó que m'anava a operar a Sabadell amb ell. Eres un mal estudiant bo. Era un mal estudiant que vaig buscar la meva vocació mentre estudiava la carrera. Acabem ara mateix el procediment. Pots veure aquí en aquesta imatge el contrast, que al final representa quina quantitat de sang li està arribant. Pràcticament no arriba al peu, que tenim aquí la imatge del peu, i les artèries, tot un conjunt de circulació col·lateral i no hi ha una artèria definida. No hi ha les artèries seves pròpies del pacient. En canvi, anem aquí al resultat final i veiem que hi ha 2 artèries que baixen fins al peu, aquesta d'aquí i aquesta d'aquí, i al peu, al final, hi ha una anatomia bastant definida del que hauria de ser la normalitat. No li hem restituït la permeabilitat i la funció de totes les artèries, però sí el suficient com perquè la ferida que tingui el peu li acabi de cicatritzar i se li vagi el dolor, evidentment. Un cop ja hem assegurat que arriba prou sang al peu, el que farem és netejar-li i desbridar-li la ferida per treure tot el teixit que està malament. Portant-li sang li assegurem que aquesta cicatriu que li estem provocant ara al desbridar-li tot, doncs el peu cicatritzarà. És l'objectiu
nostre, evidentment, que es tanqui la ferida i que li quedi una extremitat que sigui funcional per fer una vida normal, el més normal possible. Farem la segona cirurgia després, ara estem acabant la intervenció, ha de sortir el pacient, s'ha de netejar el quiròfan, som un hospital universitari i combinem la nostra funció assistencial i també docent. I és important, també avui tenim una reunió amb els delegats de quart curs de Medicina d'aquí de la UAB per repassar com ha anat el curs. Aquest matí suposo que has vist que la sessió amb una videoconferència perquè a més de portar el servei de Vall d'Hebron també porto el servei de Mollet, de l'Hospital de Mollet i també de l'Arnau de Vilanova de Lleida. Sessions de formació també en diferents hospitals. Per tant, tinc una reunió fora de l'hospital per preparar uns cursets que fem de formació fora de Vall d'Hebron. O sigui, no t'agrada gens, la teva feina? No m'agrada estar parat. Si estem aquí és per treure-hi suc i la veritat és que m'agrada que passin coses i la veritat és que gaudeixo molt. M'ho passo bé i per això m'encanta la meva feina. Crec que la nostra especialitat es coneix poc a les universitats i això fa que els alumnes de Medicina, quan surten, a l'hora d'escollir la plaça de Mir, coneguin poc la nostra especialitat. Però hem d'estar presents a la universitat. Ens agrada molt fer cursos de simulació. Nosaltres tenim un curs anual que fem simulació, que venen alumnes que són bàsicament residents de darrer any o especialistes joves i apliquem tot el que són les tecnologia i les tècniques de simulació des de tots els punts de vista, perquè aquest hospital al campus ens dona possibilitat de fer coses amb simuladors digitals, simuladors oberts. Com a cap de servei, la veritat és que rebo bastants correus electrònics, estava repassant. En el temps que ha durat la cirurgia he rebut 21 correus electrònics, 2 eren spams, intentant respondre el més urgent, perquè sempre hi ha coses prioritàries. Acabem de parlar també amb la família i hem informat que tot ha anat bé. És molt important explicar quina és la tècnica que hem fet, si era el que els havíem explicat prèviament i quines són les previsions del postoperatori. Sempre s'ha de ser prudent, però el missatge era bo perquè la cirurgia ha anat com havíem previst. I després hem de fer un reset i començar a planificar la segona cirurgia. Els correus electrònics se'n mengen. Et deixo treballar. Molt bé, gràcies. El que estem fent és planificar la següent cirurgia. En aquest pacient el que farem és que, com que té afectades unes artèries aquí a nivell de l'abdomen, hem agafat l'escàner que es va fer a l'ambulatori i l'estem manipulant, estem fent una reconstrucció en 3 dimensions que ens permetrà fusionar aquesta reconstrucció amb l'escòpia que li estarem fent en temps real al pacient i podrem navegar pels vasos, diguéssim, sense necessitat de fer una angiografia o sense necessitat de posar contrast a dintre perquè ja tindrem el mapa fet amb l'escàner previ. La resta de l'equip que no està a quiròfan, doncs tenim molts punts d'atenció assistencial. Avui tenim gent que està cobrint la guàrdia, gent que està cobrint la planta, els pacients ingressats. Tenim 2 consultes en marxa i també tenim un gabinet d'ecografies també en marxa. Això és l'artèria aorta, que a nivell més o menys del malí que es divideix en 2. Aquesta és la part que va a la cama dreta, que passa la sang correctament fins l'angonal, que seria això, però en canvi aquí veiem que no hi ha una continuïtat. I això vol dir que aquesta artèria està trombosada. Està, però no passa contrast. I per tant, aquest pacient l'hem d'operar d'això, crear-li aquest pas perquè torni a enganxar la sang. És a dir, sí que segueix passant aquí, però a molt baixa pressió. Hola, em dic Carles Vázquez, soc anestesiòleg i una mica la nostra feina és fer que el pacient estigui hemodinàmicament estable, adequar el pla anestèsic a la cirurgia que es realitzarà. Tot i que la cirurgia és molt semblant la primera i la segona, el pla anestèsic ha canviat perquè moltes vegades la posició del pacient o les peculiaritats fan que ens tinguem que adequar per garantir la seguretat i l'estabilitat del pacient i poder realitzar el procediment quirúrgic que en aquest cas estigui programat. Molt bé, deixarem a l'equip que continuem aquesta cirurgia i tenim ara la reunió a la universitat. En 10 minuts estem allà. Nosaltres tenim cirurgies que poden ser, diguéssim, més curtes i senzilles i en fem vàries, o a vegades tenim una cirurgia que ens ocupa tot el matí, cirurgies d'aorta, a vegades complexes, o inclús a vegades algunes cirurgies que són matí i part de la tarda. Són més complexes, a vegades en col·laboració amb altres equips. Fem coses molt variades. Dies intensos, sí. Ara has d'estar en forma, perquè ara baixarem 4 pisos i després remuntarem la muntanya fins a la universitat. És la gràcia també del campus de Vall d'Hebron, no? Tenir docència, assistència, recerca... Tenim tot aquí dintre i el que passa és que, clar, no tot pot estar concentrat en un mateix espai i hem d'anar canviant d'edifici. Per cert, quan publiquem aquest vídeo ja s'ha jugat la final. Espanya arriba a la final i perd contra Argentina. Sí? Marca Messi 0-1. Doncs mira, jo crec que Argentina no passarà a la final. La final serà Espanya-Anglaterra i guanyarem 2-0. Com la clavis, t'invito a dir. Mira, aquí estem aquí davant el nou edifici del VIR, que és una meravella. Part dels nostres cursos de formació també els fem aquí, perquè hi ha una sala de simulació, uns quiròfans simulats, són nous, espectaculars. Com d'important tu diries que és?
la recerca? També a nivell general, no només en els teus serveis. La recerca és fundamental. Al final, sense la recerca no tenim capacitat d'avançar i millorar. I la recerca és en tots els àmbits, des de l'àmbit més bàsic, a la recerca quirúrgica, la recerca medicaments, i Vall d'Hebron, que és un dels hospitals capdavanters en recerca a nivell estatal, europeu. Si no hi ha recerca, no hi ha futur. Jo sóc la Júlia, sóc estudiant de quart, era estudiant de quart de Medicina, ara ja entro cinquè, i aquest quart ha sigut una mica bastant intens pel volum de pràctiques, de seminaris, tot el dia a l'hospital, i clar, el temps lliure que et resta és bastant més poc, llavors t'has d'organitzar molt millor. Ha sigut un curs molt maco, amb moltes experiències ja dins de l'hospital com a tal, a quiròfan, a consultes. Ja et deixen fer més coses, per tant ja entres més en el món de la medicina com a tal, tot i haver sigut, diria que el curs més dur de tota la carrera, per mi ha sigut un dels millors. Júlia, ets bon profe? Sí. Sí, Si no m'avises. Pobre de tu. Està reconegut per tothom que quart possiblement és el curs més intens de tot per la concentració de matèries que tenim. Doncs enhorabona, passi per la quart. Sí, enhorabona. Et deixo a la reunió. Sí, millor. M'avises quan acabis i direm. Molt bé, sí. Vinga, fins ara. A veure. Molt bé. Si hi ha hagut incidències, si els exàmens han estat proporcionals o no a la matèria que es dona. Si s'escapen com tu. Si s'escapen com jo, però això és cosa seva. Home, hi ha algunes assignatures que l'assistència és obligatòria, preparem el calendari de l'any següent, els comentaris dels alumnes, i perquè aquestes delegades acaben el curs i diuen que han anat malament per millorar el curs pels que venen després d'elles. Sempre és una roda, no?, que cadascú s'està vetllant perquè el següent curs sigui més organitzat i més preparat. Sí, les 2:10 pràcticament, anem a dinar, no?, que ja tenim una mica de gana. Som-hi. Sempre que podem dinar. Doncs mira, intentem que sigui saludable, verdura i carn. Jo també, presos. Molt bé, fantàstic. Bon profit. Gracias. ¿Cómo estás? ¿Qué te pasa? De ánimos, ¿estás mal? Ha cambiado mucho desde el día de la cirugía, ¿no? Estaba mucho más animado por estar aquí o... La gent té una vida, i les nostres pacients tenen cures que són molt llargues i són moments durs, no? I a més amb una incertesa de no saps si la ferida anirà bé o malament, i no t'estàs jugant només la ferida, t'estàs jugant l'extremitat, i per tant són moments de molta tensió pel pacient i per la família. Una reunió ara per un curset que hem de fer després de l'estiu, i després tenim 2 videoconferències, un de la Societat Europea que fem de guies de pràctica clínica, i que estic al comitè directiu, i després, quasi abans del partit d'Espanya, tenim una reunió de la Societat Espanyola que fem uns criteris de derivació i fem un conveni amb la Societat de Medicina de Família. Avui no acabarem quasi fins al partit. Bueno, Sergi, doncs què t'ha semblat aquest dia? Bé, no, gravant? Jo crec que ha estat molt interessant, et fa pensar molt totes les coses que fem aquí, o sigui que jo crec que ha estat molt bé. I ara tens feina, Sí. Tot el que facis a la tarda t'has de gravar, m'ho passes i jo poso com a bonus track. Molt bé, crec que doblaràs el temps del vídeo. Bé, són les 4 i ja hem fet la primera reunió, ha anat tot molt bé, estem preparant un curset de formació per després de l'estiu. Seguirem, doncs hem de preparar les 2 reunions que tenim al llarg d'aquesta tarda per videoconferència. Quasi bé són les 6 de la tarda i ara començaré a preparar, tinc 20 minutets amb el comitè directiu de les guies de la Societat Europea. Penseu que si són pràcticament les 6 aquí, en alguns països d'Europa són les 7. És una reunió que quan la fem amb la gent d'Europa habitualment és més d'hora, a més ells a les 7 hi ha alguns països que ja estan sopant. Per tant, és la darrera reunió abans de l'estiu i crec que tancarem la temporada en espera del congrés que tenim a l'octubre, que aquest any el tenim a Belgrad, a Sèrbia. Bé, són les 8 i crec que, com que em reuneixo amb gent de la societat espanyola, jo crec que tots aniran per feina. Crec que amb això ja acabem avui i no fem res més. Espero que us hagi interessat aquest dia amb mi. A reveure.